Què li diries al teu passat? Com estàs? Bé, però tu ja ho saps, perquè jo sóc tu, te'n recordes? I què et diria el teu futur? Volia donar-te les gràcies perquè hi ha una cosa que vas fer molt bé. Una història sobre la vida i els diners, i sobre com prendre les millors decisions per aconseguir les teves fites. Banco Mediolanum, quines són les teves fites?